per la festa del Sant Barceloní Josep Oriol, la residència sacerdotal que el té com el seu patró, situada al barri de les Corts, va acollir diversos actes. Amb motiu de la celebració, es va fer l'entrega de les obres d'ampliació de la residència, degut al fet que hi ha una dotzena de peticions d'ingrés per part de sacerdots jubilats i ja no hi ha més capacitat. A més dels tres pisos que tenia la residència fins ara, s'ha aixecat un nou pis a la part superior que ha permès disposar de 7 noves habitacions. Aquestes obres s'han fet perquè hi ha necessitat. Hi ha sacerdots de les tres diòcesis que han arribat ja a la jubilació i han de ser acollits en una residència com aquesta. Tenen el mateix dret que els altres que estan aquí, ja estava plena i em diuen que fer una ampliació. Per altra part, això significa que aquesta casa viu, és viva, creix, es va remodelant i estem molt contents d'aquestes obres i estem molt contents que s'hi trobin també els capellans, perquè hi estan molt bé, l'estimen. I avui els he felicitat, present, perquè això és possible gràcies a la col·laboració de tots. L'acte també va comptar amb una missa concelebrada a la capella de la residència que va presidir el bisbe auxiliar Sebastià del Tebull amb el bisbe de Sant Feliu de Llobregat, Agustí Cortés. A l'homilia, el bisbe va citar aquest pensament del gran bisbe Josep Torres i Bages. El nostre clergat de Barcelona pot considerar Sant Josep Oriol com carn de la seva carn i os dels seus ossos. I diu, en un altre moment, sortir del poble, com els mateixos apòstols, és que el sacerdot és extret de la massa humana per la vocació divina. L'auxiliar de Barcelona també va fer referència al paper que va tenir el sant al costat dels més necessitats. És la celebració d'una memòria agraïda i suggerent. És un estímul per a viure el nostre ministeri a la llum del seu testimoniatge, especialment en el moment en el qual el papa Francesc ens ha anunciat un any dedicat a la misericòrdia. Després de la missa es varen reunir els membres del patronat de la Fundació Sant Josep Oriol, fundació que regeix la casa. En aquest patronat estan representades, a més de l'Arxidiòcesi de Barcelona, les diòcesis germanes de Sant Feliu de Llobregat i de Terrassa, ja que la residència està oberta als sacerdots jubilats dels tres bisbats. La festa va acabar amb un dinar de germanor que va presidir el cardenal Sistac i el bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses. És vols públic, que aquí hi ha un bon clima, que hi ha un bon dia, que hi ha molta fraternitat, que us ajudeu mútuament, que us estimeu. Per tant, en nom dels bisbes els diré moltíssim que aquest clima que feu entre tots vosaltres. La residència de Sant Josep Oriol va viure una jornada emotiva que, a més, servirà per donar lloc a capellans que han dedicat la seva vida pels altres.